Després que el passat 2021 es cancel·lessin novament tots els actes relacionats amb la celebració de Sant Antoni a causa de la situació pandèmica, enguany l'Església de Sant Andreu ha tornat a presenciar la tradicional missa dedicada al patró dels animals i als traginers. Ha estat, però, una jornada força diferent de l'habitual. De fet, enguany, i per motius sanitaris, no s'ha pogut dur a terme la tradicional benedicció dels aliments que la veïnada vestida d'hereus i pubilles acosta a l'altar, i tampoc s'ha comptat amb la presència de l'Escola Cantorum. L'ofici religiós a càrrec de mossèn Albert Fortuny ha estat presidida com cada any per la figura de Sant Antoni, un acte que, malgrat haver patit diversos canvis per tal d'adaptar-se a la situació actual, ha tornat a la vila una de les seves festes més arrelades després d'una llarga aturada. Per altra banda, des de la regidoria de festes es preveu retrobar-se aviat amb les entitats involucrades a la vila amb la tradicional festa dels Tres Tombs. La festivitat suma ja 2 anys sense poder-se celebrar, fruit també de la situació sanitària, que va fer cancel·lar els actes programats l'abril del 2020 i posteriorment els actes del 2021. Amb aquesta represa de contacte, doncs, es pretén analitzar la situació pandèmica actual i fixar la data i els actes per tornar a celebrar una de les festes més arrelades al municipi.